xenofòbia. L'odi a l'estranger, al foraster, ha estat sempre i a tot arreu causa de grans bestieses i de decisions sublims, de crims salvatges i de poemes preciosos, de sacrificis sagrats i d'abusos remuneradors. Hi ha moltes formes de patriotisme que no són sinó mera xenofòbia, perquè sovint els habitants d'una pàtria només arriben a sentir-se'n patriotes quan s'imaginen o es troben en fricció amb els veïns de la pàtria del costat. En qualsevol cas, l'estranger és un punt de referència polèmic, probablement imprescindible per a un patriotisme agressiu. Com que l'estranger sol ser, al seu torn, patriota del seu país i respecte a ell adopta una actitud semblant, la col·lisió resulta fatal. Tota xenofòbia contesta a una altra xenofòbia, ja que tots som estrangers per a algú. I de l'estranger en fem un enemic. Cada estranger és un enemic potencial. Només la moderna expansió del turisme comença a derogar aquest principi de vella prosàvia sentimental. Ara el foraster se'ns presenta com a client. No sé si el turisme acabarà esmussant la xenofòbia, ho dubto. Les històries nacionals ressenyen llargues llistes de fets heroics perpetrats pels indígenes contra els estrangers. I amb aquesta mena de records, els mestres d'escola eduquen els seus deixebles. L'aspecte o probiós que poguessin presentar aquells fets queda automàticament cohonestat per la virtut del patriotisme. Monsieur Jobim és un animal perillós, però també una tranquil·litzadora reserva energètica. Personalment, opino que tot això és més aviat deplorable. Les aparences del món actual acusen, si no una minva vertiginosa de la xenofòbia, sí una atenuació del seu risc bel·licós. Almenys en grans àrees del planeta. L'antagonisme que ofereix possibilitats d'esdevenir tràgic no és ja el de poble a poble, sinó el de sistema a sistema. Certament, en aquest nou pla, es repeteix, si voleu en altres termes, el mateix fenomen. Una espècie de xenofòbia de classes, amb una dialèctica nova, però no del tot diferent en les conseqüències. L'antiga xenofòbia, l'autèntica xenofòbia, l'odi a l'estranger, tanmateix, perdura i perdurarà per molt de temps encara, ni que sigui mentre els estats tinguin escoles obertes.